hemisferi on la crisis climática ha arribat a dimensions mai vistes, no podem deixar d'altra banda i oblidar-nos de les guerres imperialistes que afecten a la vida, a la pau i als drets humans de milions de persones. La lluita contra la crisi climàtica és una lluita per els drets humans i contra el model capitalista que amenaça les nostres vides. No es pot ser ecologista i odiar el genocidi i practica el sionisme contra el poble palestí i els atacs a els països que l'envolten, com Líban, Síria o Iemen. Davant l'inacció i les falses promeses del nostre govern per aturar el bel·licisme i el canvi climàtic, els ciutadans que patim les conseqüències, cal que actuem. Cal una societat compromesa contra el militarisme i contra la crisi climàtica. Per això cal continuar i intensificar el boicot contra les grans empreses que financen el genocidi i la crisi climàtica. Però com ho podem fer? Per començar, canvia't de banc. Si tens un compte al Banc Santander, CaixaBank, BBVA o Bancamarts, passa't a un que no col·labori amb el genocidi. Aquests, entre uns altres, han invertit més d'11.051 milions de dòlars que preveeix l'exèrcit d'Israel per cometre el genocidi. El mateix ocorre en la crisi climàtica. Des del 2016, en l'Acord de París, per aturar les emissions, els principals bancs espanyols han invertit 174,51 milions de dòlars en finançar projectes fòssils. El genocidi que pateix el poble palestí respon a un interès colonial i extractivista projectat per les elits occidentals i la OTAN a l'Orient Mitjà. El pla del criminal Netanyahu és convertir a Israel en una potència de gas mundial i per aconseguir-ho pretén ocupar la totalitat del territori palestí per implantar projectes de jaciments fòssils i de gas. Israel d'aquesta manera vol convertir-se en una potència energètica i en el millor aliat dels Estats Units i la Unió Europea. Suma't i difon el boicot. No permetis que els nostres diners s'usin per destrossar el nostre planeta i el nostre futur.